Una de les veus més autoritzades a les Terres de l'Ebre en l'àmbit de la salut, el doctor Roger Pla, natural de Santa Bàrbara i ara jubilat, ha fet unes declaracions a Canal Terres de l'Ebre i ebredigital.cat en les que, categòricament, trasllada a la població de que no es cregui la multitud de missatges i informació falsa que es difon actualment. Aquest fenomen que està passant d'una epidèmia provocada per un virus és un fenomen natural. Natural. És la mateixa naturalesa dels virus que permeten aquesta mutació, aquest canvi i aquesta generació de pandèmies. Totes aquestes teories, perquè ara és important les fonts d'informació, aquestes teories que si els ratpenats ens han fet no sé què, que si els xinesos volen dominar el mercat, que com diem allà, són fantasmades, són imaginacions, són fabulacions. Sobretot, no donar crèdit en això. Roger Pla, que va ser gerent de l'Institut Català de la Salut a les Terres de l'Ebre i també director territorial de salut al Camp de Tarragona, té esta posició sobre el coronavirus. Jo crec que si m'hagués tocat decidir, probablement no hagués decidit molt més diferent que el que estan fent les autoritats ara. I jo que acabava el meu article dient, i jo què faig? Doncs segueixo fil per randa, segueixo fil per randa les indicacions de les autoritats sanitàries. L'expert i el polític són dos personatges que es necessiten, però l'última decisió la depèn del polític. La depèn del polític. I hem de reivindicar la política i hem de criticar els mals polítics. Què és el que passa durant, què és el que es passa durant temps en aquesta Catalunya nostra i a Espanya, que és el que conec més, que fa temps que aquest equip d'experts i polítics no va a hora. Nosaltres no volem ser la Xina. Volem ser una democràcia amb bons polítics que hem de pagar impostos. Hem de reivindicar això i que no hem de defraudar. I hem de reivindicar la planificació i les coses ben fetes. És a dir, jo diria política, polítics, democràcia i responsabilitat per part de tots. El prestigiós metge i cirurgià de Santa Bàrbara, també expert en càncer, es pronunciava durant l'entrevista concedida que en relació al debat de si cal ampliar l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa o construir un centre nou, la seva opció és l'anglesa. Jo soc més partidari del model anglès, anar reformant i retocant el que tenim. Això de borrón i cuenta nueva, ara destruïm tot el que hagi fet i posem un hospital nou, no, jo crec que val més anar invertint com una casa. És una casa, si la casa és sòlida, ves arreglant, ves invertint, ves ampliant, ves fent. És a dir, que jo seria partidari d'invertir en l'hospital, que s'ha d'invertir abans de fer-ne un de nou. Finalment, en les seues declaracions també ha lamentat que unir les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona al projecte Catalunya Sud, Regió del Coneixement, s'hagi perdut l'oportunitat que es presentava fa només un any. Jo crec que la Diputació amb el senyor Poblet va tirar endavant aquest projecte Catalunya Sud. És un projecte polític d'una maduresa política molt important i el va encarregar a un professional que és Xavier Grau, exrector de la Universitat de Rovira i Virgili, amb un grup d'experts que vam dissenyar políticament i tècnicament un projecte realment, realment important per a aquests territoris, Terres de l'Ebre i Camp de Tarragona. Jo crec que ara estem en un nivell polític molt més baix. Molt més baix. I això és el que ens passa, que en lloc d'anar corregint les imperfeccions anteriors i aprofitant el bo, normalment els polítics de baix nivell el que fan és no s'enteren del que ha passat, i fan un borrón i cuenta nueva, i au, altra vegada, se'n tornem-hi. M'encantaria poder tirar endavant, poder col·laborar, de com sigui, amb aquest projecte, perquè la inequitat de les Terres de l'Ebre és molt alta i la manca de visió de la província de Tarragona és d'una vuelo gallinaceo que ens fa que no estem al lloc on hauríem d'estar. L'entrevista íntegra al doctor Roger Pla Fornós es pot seguir a l'arxiu de Canal Terres de l'Ebre i l'ebredigital.cat.